Vilanova i la Geltrú ara ho veia, més avui l'epicentre del món del càmping català. Entre avui i demà, les instal·lacions del càmping Vilanova Park acullen el primer congrés del sector del càmping a Catalunya. Durant dos dies es debat sobre quin és el model que ha de seguir aquest sector que aquest any compleix 70 anys d'història a Catalunya. El sector del càmping mou anualment 2.467 milions d'euros a Catalunya. És una de les dades que permet dimensionar l'impacte que té aquesta indústria en l'economia del país. Els càmpings catalans van registrar durant l'any passat un total de 20 milions de pernoctacions, la meitat en turistes estrangers. Són dades extretes d'un estudi que s'ha elaborat amb la col·laboració de 236 empreses de càmping de les 353 que hi ha a Catalunya i que sumen més de 266.000 places d'allotjament. Són dades que impacten molt directament en el PIB de Catalunya. Perquè no només aportem economia en termes de PIB, en termes de renta, en termes quantitatius, sinó que aportem moltíssim més a la comunitat i moltes vegades la comunitat, la població, els ciutadans, els vilatans, els nostres veïns i veïnes no són tan conscients de tot lo bo que aporta el sector turístic català a Catalunya. Avui i demà el càmping Vilanova Park acull el primer congrés de càmpings de Catalunya. Empresaris del sector, institucions i experts debaten aquests dies de com ha d'evolucionar el càmping del futur, especialment en l'adaptació al canvi climàtic i aspectes tant d'actualitat com l'estalvi d'aigua. El sector diu que fa anys que està treballant en la sostenibilitat dels seus establiments. Amb els temes aquests hi estem treballant d'una manera molt i molt intensa i crec que som el sector líder en aquest moment en termes de sostenibilitat. Per la seva part, l'alcalde de Vilanova i la Geltrú ha dit que la ciutat, el càmping és un equipament que permet desenvolupar altres esdeveniments esportius i culturals i toca plenament en l'estratègia de la ciutat. I aquí nosaltres també hem d'aprofitar les economies tractores de la nostra ciutat i especialment tot el que representa l'economia blava. El congrés, que se celebra sota el lema Moderant un futur més verd, compta amb 300 persones inscrites i coincideix amb els 70 anys de trajectòria del sector del càmping a Catalunya. I un altre missatge que s'ha volgut donar en aquest congrés d'avui és que els càmpings catalans garanteixen que les seves piscines estaran a ple rendiment aquest estiu, de manera que no patiran els efectes de les restriccions per la sequera. Així ho ha manifestat la mateixa Federació Catalana de Càmpings, que assegura que el sector recorrerà les mesures que facin falta per poder disposar del que és un dels seus grans actius dins els establiments. Instal·lar sistemes de recirculació d'aigua o aprofitar aigua de conques no afectades per la sequera són opcions que els càmpings tenen al seu abast, tant per poder-les omplir com per mantenir-les. La Federació Catalana de Càmpings assenyala que fa anys que els establiments tenen en compte l'estalvi d'aigua i que en les darreres dues dècades el consum d'aigua s'ha reduït en un 60%. D'aquesta manera, la patronal del sector tanca les incerteses sobre si els clients dels càmpings catalans es podran banyar o no a les seves piscines. He dit des del primer dia que els càmpings catalans estaran 100% operatius aquest estiu i les piscines estaran funcionant. A partir d'aquí estem fent totes les estratègies possibles, des de portar aigua de salada de conques on no estan afectades, sistemes de recirculació. Penseu que les piscines ja són plenes, o sigui que allò seran plenes? No, les piscines ja ho són. A partir d'aquí hem de veure com els mantenim, però estem treballant d'una manera intensa per buscar tots els recursos perquè això sigui així. I l'aigua la portarem d'on calgui i com calgui, però els nostres clients gaudiran aquest estiu de les piscines en ple funcionament.